En aquest segon vídeo sobre Excel Learning, allò que aprendrem a fer és obrir el programa, anomenar i desar el nostre primer projecte, deixar-lo dins una carpeta o un directori allà on vulguem tenir estojats tots aquests continguts digitals i a continuació torna-lo a cridar per una futura edició. Anem a veure com se fa. En primer lloc, allò que farem serà, a través del botó de Windows, cercarem tots els programes, estan ordenats per ordre alfabètic, vendrem fins a C i marcarem Excel Learning. Recordeu, però, també que quan hem fet el procés d'instal·lació ens ha deixat una drecera a damunt del nostre escritori. Farem doble clic i podrem accedir al programa des d'aquesta drecera. Recordeu també, ja ho hem vist en el vídeo anterior, que la primera vegada que engeguem el programa ens surt aquesta finestra de benvinguda, allà on podrem començar a fer els nostres primers canvis. En primer lloc, seleccionarem l'idioma català, que el tenim aquí a les primeres opcions. I també podrem triar el navegador per defecte que serà el nostre editor d'Excel Learning. Pot ser el navegador predefinit del sistema, jo en aquest cas vull que sigui sempre Firefox qui sigui l'editor d'Excel Learning. Recordeu que teniu la possibilitat de desmarcar que no voleu que aquesta finestra de preferències s'engegui cada vegada que inicieu el programa d'Excel Learning. Li diré guardar i, com veus, ja ens ha traduït el programa al complet en català, però no ens ha canviat el Google Chrome. El Chrome és el navegador per defecte que, de moment, ens està editant aquests projectes. Deixeu-me que tanqui i si tornem a fer doble clic damunt Excel Learning, ja ha estat Firefox l'editor predefinit d'aquests continguts. Anem a fer una primera prova de concepte. Sé que a vídeos posteriors ja organitzarem de manera més adequada i acurada els nostres continguts, però ara per aquesta prova directament afegirem un iDevice que l'anomenarem prova i aquí posarem el meu primer text. Molt bé. Guardarem. Ja tindríem el nostre primer contingut a dins aquest material que acabem de crear, podríem pitjar damunt previsualització i així és com ens quedaria el nostre primer contingut digital creat amb Excel Learning. Podem tancar aquesta pipella i, a continuació, per desar aquest material seria tan senzill com fitxer, anomena i desa, vendríem a damunt, per exemple, l'escritori del meu ordinador, jo el tenc aquí marcat, li posaríem un títol, li diré prova i li diré desa. Fixeu-vos que ens diu que paquet desat a la carpeta de l'usuari desktop, és a dir, escritori, prova.elp. Aquesta extensió significa Excel Learning Project. Li diré acceptar, ja està desat aquest primer programa, podem tancar i, com veus, ens ha comparegut damunt l'escritori aquest primer recurs. Tant podríem obrir aquest recurs des d'aquí per procedir a la seva edició, com també obrir directament, podem abandonar la pàgina, obrir directament Excel Learning i fer des de fitxer o obrir, seria anar a cercar aquesta prova.elp que tenim al nostre escritori, o també tenim una drecera a dins fitxer, projectes recents, aquí el tenim, prova.elp. D'aquestes tres maneres podrien tornar a editar un projecte que acabam de guardar. Dues característiques que us vull destacar abans d'acabar aquest segon vídeo sobre Excel Learning són, recordeu com en el principi li han dit que la finestra de preferències que ens sortia de manera predefinida a l'inici no tornarà a sortir? I si se donés el cas que la necessitàssim? És tan senzill com venir en el menú superior, segon, eines, preferències, i aquí tindríem aquesta finestra. Si volguéssim, podríem marcar que torna a sortir cada vegada que engeguem el programa. Li direm desa i ara, cada vegada que entrem a dins Excel Learning, ens tornaria a sortir aquesta finestra com a predefinida. Molt bé. El segon element que us volia destacar és que heu de pensar que funcioneu en local en l'aplicació d'Excel Learning, és a dir, no hi ha res que s'autoguardi ni que pugi de manera automàtica en el nígul. Per això és de cabdal importància que cada cert temps pitgeu el botó de fitxer i desa per evitar que, en l'hipotètic cas que se vos tancés el navegador o se vos aturés l'ordenador, no perdéssiu tota la feina que hagueu fet fins al moment. Excel Learning té una opció en el mode avançat, eines, preferències. Fixeu-vos que us ha comparegut una pipella d'avançat que té una opció per defecte que cada X minuts vos avisi que el material ha de ser desat.
Jo per fer aquest vídeo de demostració li he minvat aquest temps a 1 minut i ara deixeu-me que editi qualsevol material, li tornaré a posar prova, el meu primer text, pitjaré, esperaré un minutet, tancarem el vídeo i d'aquí un minutet seguirem. Passat aquest temps, fixeu-vos com ens surt una finestra allà on ens diu que heu treballat un llarg període de temps sense desar res. Si li pitjam acceptar, de manera automàtica se'ns guardarà, si és la primera vegada ens demanarà com s'ha d'anomenar el projecte, jo li diré prova 2, que se guardarà damunt l'escriptori, li diré desa, i ja fixeu-vos com d'aquesta manera aconseguim que el mateix programa ens vagi avisant de manera progressiva cada vegada que hem d'anar guardant el projecte. Recordeu, però, que no és necessari venir fins a eines, preferències, en el mode avançat, ja que de manera predefinida té marcats 10 minuts. Si volguéssiu posar manco temps, li poseu 5 minuts o li deixeu aquest 10 que hi ha per defecte. Jo vos recomano que cada cert temps o cada vegada que fasseu un canvi gros, vengueu i pitgeu damunt fitxer desa per evitar perdre els vostres avanços.